Més de 6.000 persones van omplir aquest diumenge 8 de març als principals carrers del centre de Tarragona en la manifestació convocada per la plataforma 8M del Camp de Tarragona, que va tornar a mostrar la seva força un any més. Un any en què la coincidència de la data i de la vaga feminista convocada en diumenge va servir a les congregades per visibilitzar el treball de les dones en sectors com el sanitari o el de les cures, on hi ha preeminència femenina i on molt sovint la precarització dels mateixos és més elevada. Entre les principals reivindicacions, l'equiparació salarial entre homes i dones i la lluita contra la violència masclista i les agressions sexuals que pateixen les dones en diferents àmbits, tot un seguit de problemàtiques que des de les organitzadores creuen només poden passar per una transformació feminista de la societat. Un missatge a tothom de que les dones, com diu el nostre lema, no? Doncs que hem de lluitar fins que valgui la pena viure, que hem de construir un nou present feminista i que això significa que ens hem d'organitzar i que, bueno, doncs que hem de lluitar per aconseguir aquest nou món i aquest nou ordre que les feministes volem. Una reivindicació que destaquen que el 8 de març serveix per posar damunt la taula, però que demanen s'allargui durant tot l'any. El que canvia realment les coses és lluitar dia a dia, no només el 8 de març, i moltes vegades tendim a només visibilitzar el 8 de març, en tots els àmbits, per exemple l'àmbit periodístic, àmbit social. Estos dies estem anant a tot arreu i després desapareixem fins el proper 25 de novembre o el proper 8 de març. La manifestació a Tarragona va ser la culminació de desenes d'actes organitzats durant tota la darrera setmana arreu del Camp de Tarragona.